Jo crec que és sumament positiu de poder intercanviar idees i escoltar el que necessita iniciatives de saber i poder exposar el que cada grup aquí que hem estat present pensem sobre una sèrie de temes específicament, sigui vianants, sigui ciclistes, sigui transport públic, seguretat viària. Podem dir que és necessari, creiem, d'afrontar el problema de la seguretat viària, el nombre de ferits. És necessari de pensar que el grup més gran que es mouen en la ciutat és a peu, o és el vianant, i per tant es té que planificar la ciutat des del vianant i no, com s'ha fet durant molts anys, des de la visió del conductor detrás del volant. El transport públic, naturalment, també és molt important en això i té que tenir la seva prioritat dins de la ciutat. Això vol dir que tant des del punt de vianant com des del punt de vista del transport públic és necessari de canviar el sistema de regulació semafòrica a tota la ciutat. Pensar el sistema per al passatger, pel vianant, pel ciclista i no únicament, com s'ha fet fins ara, per el senyor que va o senyora que va en cotxe. Això és un dels temes. L'altre tema que és bàsic per a una ciutat amb més qualitat humana és de lograr que no hi ha tanta gent de Barcelona que necessita agafar el cotxe per ir a treballar fora de la ciutat. Que això és una situació molt, molt important. Això vol dir autobusos que també arriben al polígon industrial, a les zones d'oficines, etc. I, naturalment, als pobles veïns també. Però també, clarament, que hi ha més autobús, i no solament autobús, també tren, que arriba millor des de totes les comarques del voltant. En aquest moment, un dels problemes que tenim que és més fàcil aparcar en els llocs de treball fora, i això és una cosa on l'Ajuntament de Barcelona té que demanar als altres, als municipis veïns, que també apliquen restriccions de l'aparcament, perquè si no la cosa no funciona. Si no hi ha un cert control del número de places, no podem controlar el trànsit. Bueno, crec que estic encantat de poder participar i de poder aportar des del punt de vista de la bicicleta i també des del punt de vista de la mobilitat en general a la ciutat de Barcelona, quines coses crec que es podrien millorar. Crec que s'han fet coses, crec que és un moment en el qual per totes les inversions que s'estan produint a nivell en matèria d'infraestructures es poden produir moltes millores a la ciutat dels vianants, de les bicicletes i del transport públic, sense repercutir en la vivacitat de la ciutat, és a dir, en el número d'alguna manera desplaçaments que es fan. A nivell del món de la bici, ara ja es va produir un primer salt quan es va aprovar la xarxa bàsica de la bicicleta, del qual s'ha desenvolupat fins a un cert punt i amb criteris que en cada moment s'han cregut els més adients en funció del carril que s'havia de fer. Després s'ha promocionat molt, ha vingut el bicing, ha fet un salt que tens la sensació que gairebé s'han doblat el número de bicicletes. Ara cal treballar, que és una mesura de gestió, ara cal treballar en l'espai urbà que ha d'acollir tots aquests nous ciclistes que han aparegut, i llavors aprofitar la gent que s'ha acostumat a anar amb bici que també puguin fer servir la seva bici i llavors resoldre temes d'aparcament en origen, on deixa la gent perquè les bicis a casa seva, on les deixa quan arriben al lloc de treball i com arriba del lloc de treball fins al lloc on treballa o les diferents gestions que pugui voler fer en bicicleta. Per això a vegades caldrà fer un carril bici i altres vegades et podràs moure per una sèrie de carrers en els quals poden passar cotxes i poden passar bicicletes sense posar-se en perill. S'ha de treballar una mica en la jerarquització de la xarxa viària de Barcelona perquè no tots els carrers siguin només per cotxes
vianants, sinó que també doncs, la bicicleta vagi trobant una manera de desplaçar-se, sobretot, i és important que no molesti els vianants d'alguna manera, perquè són el cantó feble i quan la bicicleta se sent feble és a qui va molestar i és a qui no voldríem doncs, que repercutís l'increment del número de bicicletes d'alguna manera.